Poneos cómodos y disfrutad de la sesión. Mi nombre es Dr. Mengele y trabajo para la CSS. Solo tenéis 1 hora para salir de aquí. Si no lo lográis, os echaré a los perros. Però aquest tio és molt dolent. Bueno, és del que es tracta, crear una mica d'inquietud al jugador. És la història de dues parelles d'amics que decideixen trobar-se per fer una activitat molt habitual aquests dies, un escape room, en un barri on recentment s'han trobat una sèrie de cossos esquarterats i està operant sembla ser un psicòpata en sèrie, i ells, tot i això, decideixen ficar-se en aquesta escape room que, oh, sorpresa, resulta que està regentada per aquest possible psicòpata i, bàsicament, els hi farà passar una molt mala estona per poder sortir d'allà amb vida, si és que ho aconsegueixen. Intens, que això ja ha començat, tios! I ties. Semblen ben bé de veritat, eh? 4 Lichter sind und... Algú sap alemany? Ja! Si l'alemany és molt fàcil. I què diu aquí? Die vol dir dia, això segur. Segur, perquè en anglès vol dir morir. Dins d'aquesta joguina, dins d'aquesta olla a pressió, la gràcia és que en aquesta situació límit en què col·loquem els personatges, tots els seus conflictes soterrats, amagats, siguin de parella, siguin d'amistat, siguin de relació amb ells mateixos, fins i tot, la situació de l'escape room, del perill de mort en el que es troben, fa que tot això esclati. Nosaltres ho juguem amb la comèdia. Si haguéssim fet un thriller, doncs hagués sigut una cosa més desagradable, però nosaltres pensem que la comèdia és el vehicle ideal per fer sortir tot això, que són sentiments i situacions i conflictes molt reals, però tractar-ho de manera que l'espectador pugui identificar-s'hi i riure de les situacions que viuen els personatges, que són molt reconeixibles i són conflictes molt habituals i sociològics, inclús polítics, de la nostra realitat catalana. Vigila, rei! Podria ser una trampa, això, eh? Tio, que no es pot tocar, això. Que el Mengele és mentideta. Ja veureu com aquesta guillotina no talla una verda. Doncs pots fer un collons ens has portat, Edu, però això ha passat algun tipus d'inspecció tècnica de riscos laborals, no ho sé. Un problema Hem de majúscul. buscar una sortida d'aquí. En aquest país ens fa pànic el conflicte. I és així, ens fa pànic enfrontar-nos, dir-li a algú el que pensem realment, sigui a la parella, sigui a l'amic, sigui el que pensem de nosaltres mateixos. I aquest pànic al conflicte és gran part del que la pel·lícula està criticant i enfotent-se alhora. I penso que això no és tan clixé. Penso que els personatges poden semblar estereotips, però en el fons del que realment està parlant la pel·lícula no és de l'estereotip, és de la veritat aquesta, de la por i el pànic, fins i tot, que ens fa dir el que realment pensem. Les escape no acostumen a estar tan personalitzades. Què més m'amagues? Has votat el Montilla? Però com vols que jo votés el Montillo? Aquest assassí ha demostrat saber coses de nosaltres bastant ocultes, eh? Segur que et dius Edu, no? Perquè jo no sé què creure'm i què no. A mi em sembla fantàstic, em sembla una iniciativa necessària en un país on, i cada cop més, costa arribar fora del que seria el perímetre de les capitals o de la capital. També nosaltres sí que hem intentat arribar molt ja des del principi, ens vam estrenar amb 50 sales, però tot i així és evident que hi ha moltes poblacions que no han tingut accés a poder veure aquesta pel·lícula i és fantàstic que a través del cicle Gaudí tot el territori tinguin l'oportunitat, sense haver-se de desplaçar a una capital o un centre, a una població més gran, de poder veure una pel·lícula feta en el seu país. Per tant, em sembla que per molts anys. Digue'm el número de vegades que m'has posat les banyes i sortit d'aquí una vegada. Queremos salir. Nein! ¿Cómo que nein? ¿Qué vol dir nein? No ho sé, no em ve.